Bé, si us sembla... reprenem el simposi, la sessió de la tarda. Com que ens toca intervenir nosaltres i com es diu generalment no requerim presentació, doncs no cal que ens presentem. En tot cas, per la gent que no ens conegui, som professors d'aquí a la casa del Departament de Filologia Catalana i Comunicació i a més som membres de la càtedra Màrius Torres, de l'Aula Màrius Torres, del grup de recerca Aula Màrius Torres i algun altre Màrius Torres també per això. Bé, l'objectiu d'aquesta intervenció és bàsicament presentar els resultats provisionals del nostre projecte que anomenem, com diu aquí dalt, Corpus Literari Digital. A veure, per explicar-ho molt ràpidament i d'una manera simple, el Corpus Literari Digital el que vol fer és ser una plataforma virtual, una pàgina web, si voleu, en el qual volem aplegar totes les digitalitzacions del que en diem el patrimoni literari català, el patrimoni de la literatura catalana. O sigui, tots els materials que constitueixen aquest patrimoni. Què volem dir? Aplegar aquí tot el que és el patrimoni literari català, de moment cenyit en els segles XIX i XX. Per patrimoni literari nosaltres entenem no els llibres en general, sinó aquells documents que tenen valor patrimonial. És a dir, el que són els manuscrits, autògrafs, mecanoscrits, proves d'impremta, el que són els llibres, però no els llibres que avui dia es troben un llibre d'Espriu que es pot comprar a la llibreria, sinó les edicions originals, les primeres edicions, les edicions fetes en vida dels autors. També, com deia abans, a més dels manuscrits, a més dels llibres, hi ha molts textos d'escriptors que van començar a ser coneguts a través de revistes literàries. Per tant, també ens interessa tot el que són les publicacions periòdiques de caràcter literari, sobretot les històriques, i a més també és patrimoni de la literatura catalana, patrimoni literari, els enregistraments fets amb la veu dels escriptors. És a dir, els textos literaris dits, recitats, llegits pels mateixos escriptors. I dins aquesta línia dels enregistraments també, tot i que això ja només afecta els més moderns, el que són els enregistraments audiovisuals, en vídeo, amb la imatge i la veu dels escriptors. Clar, aquí ara sobretot el que volem presentar són, i per això hem parlat aquí, hem fet la digitalització del que són els autògrafs, els manuscrits de Màrius Torres, i per tant ara és el que venim una mica a presentar. La pàgina dels manuscrits, ara hi entrarem ràpidament, però totes les pàgines que tenim més o menys tenen una estructura semblant. Això ara és la pàgina dels manuscrits. Hi ha una primera secció inferior que diu altres manuscritoteques virtuals, que el que fem és simplement fer un enllaç a altres plataformes que també tenen manuscrits literaris digitalitzats, que ara és igual els que hi hagi. És a dir, en aquest sentit, el nostre projecte també vol ser un portal de referència per tenir contactes amb altres projectes semblants, però el que ens interessa és sobretot, d'una banda, el que en diem els fons i col·leccions, que són blocs que tenim d'una tipologia concreta respecte al que són manuscrits. Per exemple, es consideren manuscrits, des d'un punt de vista de la biblioteconomia, els llibres que contenen anotacions autògrafes dels mateixos autors. Per tant, amb llibres amb correccions, si són del Jaume Gelet, amb correccions del mateix Gelet, d'Espriu, o per exemple, la novel·la de Desembre del Joan Baptista Xuriguera, que és una de les que tenim digitalitzada, que és aquesta novel·la, que ara veieu aquí, i a la qual, per exemple, aquí hi ha una anotació primera que ell mateix diu que és un exemplar que havia estat corregit pel mateix autor, i en fi, si veiéssim algunes pàgines doncs veuríem que hi ha tot d'anotacions. Per exemple, el mateix autor va ratllar el subtítol del que era la primera edició, i en fi, altres edicions que també tenim, de Carles Riba, d'Espriu, i esperem també tenir-ne el Grau del Biost, en fi, de molts altres autors. I a banda dels llibres, aquí hi ha també una pàgina amb correccions, a banda dels llibres amb edicions amb anotacions autògrafes, un altre dels blocs que tenim de materials vinculables als manuscrits, que és una cosa que ens fa molta il·lusió també, són, per exemple, en el cas d'Espriu, el que en diem el fitxer Espriu, el que es diu el fitxer Salvador Espriu. D'Espriu es conserven molt pocs manuscrits, perquè gairebé ho va cremar tot,
Però una cosa que es va conservar era un fitxer amb fitxes d'una mida rectangular, amb unes més de 2.000 fitxes, en la qual l'Espriu anotava, quan llegia un llibre i hi havia algun passatge que li interessava, en copiava un fragment, o copiava un poema, un tros d'una prosa, etc. Aquest fitxer s'ha conservat, l'hem digitalitzat, i no només l'hem digitalitzat, sinó que, per exemple, dins el projecte l'hem fet transcriure, de manera que es poden buscar a dins del fitxer noms d'escriptors, obres, es poden buscar paraules. Per tant, és una eina útil, que és el que intentem fer per a la recerca. Qui vulgui treballar sobre Espriu, a través d'aquesta transcripció que hem fet, pot accedir a cada fitxa, a cada contingut, a cada autor del qual parla, a cada obra de la qual fa algun comentari, etc. Bé, això és una representació ràpida, però ara anem pel que ens interessa aquí, que són els manuscrits de Màrius Torres. Bé, pel que fa als manuscrits, la primera cosa que hem de dir és que els hem digitalitzat gràcies a un ajut de la Direcció General de Cooperació Cultural del Departament de Cultura i Mitjans de Comunicació per una sèrie de raons que no cal explicar. La segona cosa important que també hem de dir és que nosaltres el que hem fet ha estat digitalitzar el que faltava digitalitzar del llegat Màrius Torres, perquè de fet la biblioteca virtual Màrius Torres, que va posar en marxa el Servei de Biblioteca i Documentació, ja hi havia una part importantíssima, hi ha totes les cartes, la prosa, part de la poesia impresa, o la poesia impresa, vaja, la primera edició, etc. I nosaltres el que hem fet ha estat acabar de digitalitzar tot el que són els manuscrits de poesia, que són els que teniu aquí. Val la pena dir que, a més d'aquest fons, del fons d'aquest llegat Màrius Torres, de la Biblioteca de Lletres d'aquí baix, tenim també en el nostre corpus els dos manuscrits que es conserven de Màrius Torres a la Biblioteca de Catalunya. I encara en falten, com a mínim, dos llegats més, un és el del doctor Saló, que el va llegar a la Biblioteca de Montserrat, i un altre, el de les Faves, que de moment encara no hem pogut digitalitzar. Una altra cosa important que convé dir és que tots els manuscrits que tenim digitalitzats aquí no estan digitalitzats i col·locats aquí de forma indiscriminada, sinó que, per exemple, en el cas de Màrius Torres, la disposició que teniu aquí, la disposició fins i tot cronològica, respon a l'ordenació que va fer la Margarida Prats, que com sabem és la màxima estudiosa de Màrius Torres, a la seva tesi doctoral, on el que va fer precisament va ser l'edició crítica i per tant va haver d'ordenar tots els materials que era. Vull dir que abans de disposar, de col·locar, de digitalitzar aquí i de presentar al públic els materials, hi ha una feina de recerca. També hem digitalitzat tots els manuscrits que es conserven del llegat en Riba Arderiu, que es conserva a l'Arxiu Nacional, que són més de 15.000 imatges, i abans de penjar-los, en aquest cas el Jordi Mavé, com sabem tots és el més gran especialista en Carles Riba, doncs també està fent una feina de recerca per col·locar-los com il faut. En aquesta pàgina nostra trobareu, pel que fa a la poesia, dues menes de materials. D'una banda, els reculls que el mateix Màrius Torres en algun moment determinat de la seva trajectòria vital i poètica va considerar que tenien una certa unitat, i d'altra banda reculls amb carpetes miscel·lànies de coses que tenien més o menys aplegats, però que no els va donar una unitat en forma de llibre, de plec, en aquest cas manuscrit o mecanoscrit. Dels tres primers són aquests, els tres primers reculls fets pel mateix Màrius Torres són aquests que hem coeditat amb Pagès amb edició facsímil. Si després els voleu fullejar, estan aquí, si no, els podeu fullejar virtualment. Bé, si comentem una miqueta els 6 reculls, els primers poemes són potser els més de... evidentment potser no, són els més de joventut,
Són 16 poemes, 7 són sobre la nit, en diferents mesos de l'any, altres toquen temes de l'art, de l'amor, del paisatge, etc. El segon, que potser ja té una intenció molt més unitària, que és música de cambra i altres poemes, de l'any 34, són 38 poemes, 15 de música de cambra i 23 els altres poemes, on toca sobretot el tema de l'art, sobretot el de la música, la primera part, com el seu nom indica, música de cambra, però també pintura, arquitectura, etc., de l'amor, de la mort, el paisatge, etc. El tercer recull és el que va compilar com a regal per a la Mercè Figueres, que porta aquest títol, per a Mercè Figueres, Tria de poesies de Màrius Torres, de l'any 36. És, en paraules de Mercè Boixareu, un llibre manuscrit que conté 27 poemes, dividits en sèries, dels quals només en va salvar 3. Abril, que és a la pàgina 41, Dia clar, que és a la pàgina 44, i Faula, el gust antic. De la resta, bona part està publicat en els apèndixs de l'obra poètica, però altres no, i per tant han romàs inèdits. El volum següent és Invencions, el plec de manuscrit següent és Invencions, l'any 1937. És un llibre manuscrit, o mecanoscrit, que va presentar el Premi Joaquim Folguera l'any 37, que no va aconseguir cap vot del jurat, tot i que al jurat hi havia gent prou competent, la Valentina Arnariu, la Fundació de Còrsel, el Salvador Espriu, no recordo més. En tenim mal dia. Sí, exacte, els ho perdonarem. Són 58 poemes escrits en 3 seccions. En una carta a Mercè Figueres, el mateix Màrius Torres li explica la circumstància de la presentació d'aquest recull. Diu, he enviat al Folguera un recull de quasi tots els meus poemes, llevat dels de música de cambra i dels que formen part de sèries que no em semblen completes. Li he posat Invencions com a títol, perquè crec que tota la meva poesia és més aviat inventada que viscuda. A més, Invencions és el nom genèric d'una colla de petites peces de Bach, negligides pels concertistes a causa de la seva simplicitat, però que jo estimo d'una manera particular. T'adjunto l'índex que em vaig fer per tenir-lo de reserva, ara que no tinc els manuscrits amb mi. El recull següent porta com a títol Totes les poesies 1933-1938, i és de l'any 38. Són 76 poemes, disposats en 6 blocs, un per cada any, 33, 34, 36, 36, etc., del qual hi ha és una còpia feta o feta a fer per Humbert Torres, just abans de sortir a l'exili, i conté algunes, un cop reenviada la còpia o enviada la còpia a Màrius Torres, es va convertir en un laboratori per anar fent provatures i per anar revisant coses. I hi ha algunes anotacions que són realment curioses. Per exemple, aquesta que diu la Mercè s'encalla aquí, vol dir que si la Mercè s'encalla aquí doncs alguna cosa s'ha de revisar. Feia llegir els poemes a la Mercè i arribava un moment aquí que s'encallava. En molts posa només un sí, en altres posa un no, en altres posa un sí però no, com en aquest, tira avall. Aquí, en aquest hi falta sal. Aquest no. Aquest, evidentment, no. Amb 3B, etc. Si hi voleu entretenir, doncs us ho passareu. El següent recull porta com a títol Obra poètica de Màrius Torres i Parenya. N'hi ha 3 còpies que responen a 2 picats diferents, un primer picat amb 2 picats o dactilografiat amb una còpia de carbó i una tercera i un altre picat amb una sola còpia que conté és el mateix que el primer però esmenant-hi els errors de picatge. Bé, els altres reculls no són
són d'aquests recursos miscel·lanis on hi ha una mica de tot. Potser aquest és el més significatiu, és el més antic i segurament doncs, és el que on s'hi pot treure més suc perquè realment s'hi veu la feina que du a terme el poeta. Aleshores, això era quan a la presentació dels materials que tenim de Màrius Torres, els manuscrits, però, com deia en Joan Ramon, no ens limitem a penjar simplement, és una cosa que fa moltes biblioteques i que està molt bé fer-ho, perquè és el primer pas per donar accés als materials, és digitalitzar-ho i penjar-ho a la pàgina web per fer-ho accessible. Però, clar, nosaltres el que hem fet és un pas més enllà, el que hem fet és dissenyar una base de dades que ens permet de gestionar tot aquest material d'una manera determinada. La base de dades que hem constituït és una base de dades de textos, és a dir, cada cop que fem un llibre, posem ara un llibre de poemes o un plec de manuscrits, el que fem és convertir cada text, dic un llibre de poemes, un llibre de contes, d'articles, una novel·la, cada text es converteix en un registre bibliotèquic. I amb això constituïm una base de textos de registres, una base textual que ens permet de cercar en concret textos dins d'obres, cercar tota una obra, els textos que hi ha, etc. Per posar-ho amb alguns exemples concrets. Val a dir que aquesta pàgina de moment encara no està oberta al públic perquè està en fase de proves, ja portem 4 o 5 mesos provant i com veureu doncs, encara hi haurà algunes coses que ignoraran. Ara per posar, no senyem-nos en el cas del Màrius Torres per ensenyar algunes de les coses que tenim. Si anem a la secció, aquí dalt podem fer una cerca per secció, anem a buscar la secció biblioteca, anem a buscar en el camp autor de l'obra i anem a buscar l'obra. A veure quines obres d'Espriu tenim ara en la nostra base de dades. I en surt encara, concretament, tenim, com diu aquí dalt, 29 obres, que les puc ordenar perquè em surtin ara... Com que això va molt lent, la imatge, és a dir, de seguida que entrem a la pàgina, el primer ítem, el primer registre, surt visualitzat a baix. Si és una pàgina de llibre, es veurà la imatge. Si és una pàgina de llibre, es veurà la imatge. Si és una pàgina de manuscrit, es veurà la imatge. Si és un enregistrament sonor, es veurà la ratlla per sentir l'enregistrament sonor. I si fos un vídeo, es veuria la pantalla per veure el vídeo. Això és la portada, la coberta de la primera obra que va publicar Salvador Espriu, que és el Doctor. Aquí podríem anar a buscar ara moltes altres obres. Es pot ordenar per autor, data i títol i, a més, un cop obtinguda la llista, es pot exportar. No. Li costa. Es pot exportar la llista a un arxiu Word i llavors la podem manipular per col·locar-la en un estudi o qualsevol. Aquí tenim la llista. La mateixa que ens ha sortit de nou. Aleshores, anem ara a fer una altra... Si ara anem a buscar el que ens interessava de Torres, a veure a la secció de biblioteca, torno a buscar cerca d'obres, a la secció biblioteca, en el camp autor de l'obra, i busco Torres. I en principi ara ens surten els tres reculls de poesia de Màrius Torres, començant pel de Coyoacán. I això són les 3 obres que tenim, ara les podem visualitzar, però és igual. Ara, com deia abans, el que nosaltres hem fet és no constituir una base de dades d'obres, sinó de textos. Per tant, aquí el que ens interessa és que a través de la base de dades es puguin buscar textos. Si ara, per exemple, algú estigués treballant uns poemes de Màrius Torres i hi ha un poema, per exemple, que en el títol té la paraula vespre, i vaig a buscar tots aquests poemes, podria fer una cerca molt ràpida, simplement dir a totes les seccions, a qualsevol camp, en el camp, això sí, títol de text, buscar la paraula vespre, sembla que ho faig bé, i aquí surten ara, dins la nostra base de dades, tots els textos de qualsevol autor que tenim, que en el títol hi ha la paraula vespre. Però el primer que ens surt és un text de Foix, 2 textos de Foix, un altre del Rossell Llates, 2 del Bartomeu Rosselló Pòrcel, i si vaig baixant, aleshores, ja ens surten poemes de Màrius Torres. Clar, aquí el que ens interessa ara és només els poemes de Màrius Torres. Per tant, no hem fet la cerca correctament, i el que farem ara serà especificar més. Per tant, en lloc de fer una cerca simple, farem una cerca avançada i direm que l'autor del text, que en el primer camp, hi posarem Torres, i a títol del text, que està aquí, hi posarem vespre.
I ara, en principi, ja només ens surten els textos que va fer, els poemes que va escriure Màrius Torres, en el títol del qual era i hi figura el Paraulo Vespre. Evidentment, si ens interessa un poema en concret, buscaríem el títol del poema en concret i això ens permetria arribar-hi. Ara, amb això dels títols cal tenir present una cosa, i això lliga amb el nostre projecte. Deia que no ens limitàvem només a penjar els textos, sinó que fem una feina de recerca filològica. Per posar un exemple, abans d'explicar-ho, si sabem que hi ha un poema de Màrius Torres que es diu, no té títol, però el primer vers, i el primer vers quan un poema no té títol, fa de títol, que es diu Espectres de rosa. Si jo vaig aquí a cerca de textos, vaig a títol del text i li poso, a veure si ho sé què, Espectres de rosa, no m'he equivocat, i li dic que ho busqui, molt bé, els 3 primers resultats em surten 3 versions d'aquest poema Espectres de rosa. Però em surten 3 poemes més que no tenen aquest títol. Faula del gust antic. Si ara agafem el primer resultat que tenim espectres, veiem que aquí baix, poema 7, Espectres de rosa i glicina, tal. Però si clico sobre aquest poema que es diu Faula del gust antic, el tenim manuscrit, però mirem el començament, Espectres de rosa i glicina. Què passa? Que aquests Faula del gust antic són 3 versions manuscrites del poema que en les edicions s'acabarà dient amb un altre títol, Espectres de rosa. Quan nosaltres hem entrat a la base de dades el poema Faula del gust antic, abans vam fer una recerca filològica per veure si hi havia altres versions d'aquest poema. I vam descobrir que sí que n'hi havia amb un títol canviat. Això va fer que dissenyéssim la base de dades per ambdós camps de títol. El que en diem el títol literal i el que en diem el títol definitiu, que a vegades poden no coincidir. Això ens ha permès localitzar textos que tenen títols diferents. I em sembla que del que havia... En fi, simplement un exemple avançada de text, els poemes... Podem fer també una darrera cosa, molt ràpida també. Hem dit que abans teníem digitalitzat, abans de continuar amb Màrius Torres, també el fons de manuscrit de Carles Riba. Si ara busquéssim aquí a la base de dades, com a autor del text, els textos que havia fet posant Riba n'hi haurà prou, ens surten ara, a dalt de tot, 428 resultats, és a dir, ara tenim exactament 428 textos de Riba, però si mirem els resultats, deixant de banda aquests primers que són de Ribalta, tenim poemes de Riba que són traduccions, com aquests del Detenent-lo, la tesi doctoral de Riba, que també és un text, que és aquesta Nausica de Joan Maragall, la versió manuscrita, tenim poemes de Riba o textos de Riba en revistes, i baixo per aquí em sortirà algun text en alguna revista, ara no sortirà. Bé, és igual, estan per aquí baix perquè ja n'hi ha 400 i no els veurem tots. La idea és aconseguir de visualitzar, clar, evidentment no es fan cerques tan generals de tots els textos de Riba. Podem buscar, volem veure els textos que Riba va publicar en revistes literàries entre el 1910 i el 1938, o sigui, abans del final de la Guerra Civil. I ens sortirien només els textos publicats en revistes de Carles Riba durant aquests anys. Això són les possibilitats que dona el cercador del Corpus. Hi ha encara una altra possibilitat, que és que a la mateixa pàgina de manuscrits, encara no està en marxa, però a la pàgina de biblioteca, si anem a les edicions de Torres, això encara no funciona, aquí tenim la possibilitat de buscar text dins dels textos publicats de Carles Riba, és a dir, de Màrius Torres. Si busquem vespre, aquí ens sortiran totes les ocurrències de vespre dins les 3 edicions de la poesia, les 3 edicions que tenim digitalitzades de la poesia de Màrius Torres. Aquí doncs també hi ha un índex alfabètic de títols, de tots els títols de tots els textos, etc. No surt perquè això no va mica dins. Bé. Dic això ràpidament. La utilitat de tot plegat del projecte, bàsicament, és la primera. Fem digitalitzacions per preservar tot aquest patrimoni, per preservar els materials. En segon lloc, ho pengem a la pàgina web amb un sistema determinat perquè el que ens interessa és difondre aquest patrimoni. Tenir la mòmia de Tutankamon està molt bé, però si la tens tancada en un museu i no l'ensenyes és com si no la tinguessis. El nostre objectiu, i em sembla que és de fer els materials d'accés obert. No es poden descarregar, són només de consulta. Tot ho fem sempre partint de l'autorització dels hereus o dels autors que ens deixen penjar les coses però sense que es puguin descarregar, però són de consulta. Per tant, preservar, difondre
I evidentment, la cosa que a nosaltres ens interessa més, nosaltres que som gent de l'acadèmia, de la universitat, és fer recerca. I aquests materials, més aquest cercador, aquesta base de dades, és una eina, ens sembla, que permet de fer recerca, i posem ara un parell de casos i acabem. I posem dos grans exemples de la mena de recerca que es poden fer. El primer és el de documentar i estudiar el procés de gestació i d'evolució de l'obra. I el segon és intentar sedasar o intentar destriar què és de l'autor i què és de mans alienes de l'autor. En el primer cas estem parlant dels procediments habituals en crítica genètica i crítica de les variants, i en el segon cas estem parlant del procediment típic de la bibliografia textual. Un exemple de la gestació, de com podem veure com es va elaborant el poema. Per exemple, aquest poema Fidelitat. Aquesta és la primera versió. Quines paraules us podria dir, dona de clars, més plenes que no, el, constant, silenci, on em vol sofrir, que de ben fidel. Aquí hi ha un problema d'ajustament de timbre vocàlic a la rima. El. Bé, en la segona tenim la primera versió i al damunt les correccions que aniran a parar a la tercera. La segona aquí la tenim a sota, quines paraules us podria dir, dona de glas i al damunt, que fossin més constants, dona cruel, que el vell silenci on em plau sofrir calla de ben fidel. I això és el que anirà a invencions. És a dir, tenim els tres estadis. El primer, la primera versió, el segon amb les dues i el tercer amb la segona. Bé, per tant, d'alguna manera veiem quines són les línies de l'elaboració del text. En aquest cas hi ha un ajustament a una perceptiva literària, a una normativa literària, que és que en la rima ens podríem trobar que el motiu inicial pel qual el poeta es veu obligat a revisar el text és, per adherir-se a la normativa lingüística o senzillament per el que fa habitualment Màrius Torres, que és tendir a la concentració lírica, a eliminar tot allò que és repetitiu, allò que és descriptiu, allò que és narratiu, i podríem posar exemples, però se'ns està acabant el temps i per tant no... Busca l'últim? Sí. I mentrestant explico ràpidament, ell busca l'últim exemple, que per exemple aquest estiu estava llegint tota la poesia sistemàticament, amb una edició moderna, i trobava poemes en els quals veia que la puntuació trontollava. És a dir, que aquesta puntuació jo diria que no està bé. Vas a la base de dades, mires totes les versions manuscrites i mecanoscrites d'un poema i pots veure a vegades com a l'edició moderna, per la raó que sigui, l'edició moderna no vull dir l'última de la Margarida Prats, sinó l'edició que jo tinc d'Ariel, que és dels 70. Allà hi havia un error de puntuació claríssim en algun cas, en altre no tan clar, però llegint i veient totes les versions anteriors podies deduir quina era la puntuació que fa més sentit, no pots saber mai quina és la bona del tot, però el que fa més sentit. En aquest sentit, el cercador en aquest sentit és molt útil per comprovar veritablement si un poema està ben puntuat o no. I l'últim exemple que posem, i amb això acabem. Deixem l'interrogant i us el contesteu vosaltres com vulgueu. Tots els manuscrits d'aquest poema diuen hi ha una ciutat molt lluny d'aquí. I en canvi, des de la primera edició de Coyoacán, diu ser una ciutat molt lluny d'aquí. Quina és la versió? Què és de Màrius Torres i què és de Joan Sales? I segona pregunta, si algú fa una edició crítica d'això, tindrà nassos per retornar allò que teòricament era de Màrius Torres? Evidentment això lliga amb una qüestió que és molt important i és un dels problemes de la crítica genètica o de la crítica filològica, que és per què ens decantem? Per la darrera voluntat de l'autor o pel prestigi històric que hagi pogut aconseguir un texto? I això és. Moltes gràcies.